Tenim un globus amb aigua i una lupa. Què podem fer? Tenim el sol. Anem a veure qui guanya. El sol o l'aigua. Busquem, com sempre, la distància focal i comencem. Pot ser aigua. A dins hi ha aigua. Sí, però pot ser aigua. Però ara veurem si el sol cremarà el globus o no. No està ni calent. Ha guanyat l'aigua.